us donem la benvinguda per tercer any consecutiu a la tercera trobada de figures femenines a Santa Coloma de Queralt. Un acte pioner a la Conca de Barberà, que vam estrenar el 2022 amb motiu del 40 aniversari de la Colla Gegantera i que enguany ja és la tercera edició. Una trobada en un format diferent que comença ara i s'allarga fins al migdia, amb 12 colles convidades d'arreu i participant només amb les seves figures femenines, amb motiu del Dia de la Dona. Ni un gegant, totes queden guardats als seus respectius municipis, en una jornada on les protagonistes són elles, les dones. L'original trobada reivindicativa de gegantes vol reclamar la igualtat de gènere i els drets de les dones, amb la trobada de només figures femenines. A més, volem promocionar que les encarregades de carregar-les i fer-les ballar pels carrers del poble on les cercaviles siguin dones. Un dia d'elles i per elles. La primera colla que us presentem podem dir que ve de bastant lluny. La colla de Ribes de Freser. És la primera vegada que ens visita i venen des de Ripollès, província de Girona. Han vingut amb les dues Núries, l'original, creada l'any 1984, i la còpia, creada l'any 2005. Continuem. Des del Parc de Sant Llorenç del Munt, província de Barcelona, ens arriba la colla de Sant Llorenç de Savall, amb la Genoveva, la Guida de Savall, i la Nena del Sec. La Genoveva representa una pubilla de la Masia de Dalmau de la Vall, que es va refugiar al bandoler Capablanca, quan aquest va resultar ferit. Amb el temps, entre la parella va sorgir l'amor. La Guida representa la parella del Joan Muntada, i és com el seu home, una bandolera que atracava pel concorregut camí que anava de Terrassa Mura i que passava per la seva vila. La Nena del Ser representa una noia de l'agrupament Escolta i Guia Ser. Endavant, colla. Moltíssimes gràcies. Continuem. Des de la costa catalana ens arriba la colla de Pineda del Mar, amb la seva gegant Ermessenda, que representa la vescomtessa de Girona, que l'any 1113, junt amb el senyor de Cabrera, van prendre possessió de la baronia de Montpalau, governant des del castell que domina Pineda de Mar. Junt amb l'Ermessenda ens acompanya la Dauna, estrenada l'any 2016 amb motiu dels 30 anys de la colla gegantera. Representa una dona d'aigua. Benvinguts i endavant! Thank you.
Ells ens porten la llegata APRA, que representa una afiladora en honor a la indústria tèxtil. El seu nom va ser escollit pels nens i nenes del poble. També per l'Eulàlia, una geganta reina que, junt amb la seva parella Grau, representa la Reis Catòlic. Els seus noms van ser escollits pel rector de Salt i van ser regalats al poble per les empreses Manufactures Gasó i Gerudense. Endavant, colla! Endavant, i siguem benvinguts i ballar.
gràcies. Sortim de Tarragona per tornar a terres barcelonines, concretament els companys de Lliçà de Vall i la seva llegante Violante Baronia, que és la creadora dels Jocs Florals de Catalunya i també esposa de Joan Primer Caçador. També s'acompanya la gegantona Aida, filla de la gegante Violant. Endavant, colla!
Què farà la població dels nostres amics i amigues de Vacarisses? Ells venen amb la virreina, també coneguda pel nom de Maria Francesca del Figueller i esposa de Manel de Mat i un punyent. Tinent general de l'exèrcit, finalment elevat a virrei. També s'acompanya la simpàtica Vacatxula, fent honor al nom del poble, i que des del 1996 està casada amb el déu de foc del Vendrell. Els acompanyen les petites vaquetes. Endavant i a ballar, amics i amigues. Vinga, som-hi, que soni la música! Thank you.
rebem a un fort aplaudiment a la nostra estimada Coloma, que deu el seu nom a la patrona de la vila, a la Magdalena, geganta creada pels veïns de la plaça Major, i a la dolça Blanca Sol, geganta del barri del carrer Major, còpia de la geganta original del 1948. Ens acompanyen a la música els Grallers de Santa Coloma. Endavant, és el moment, el vostre moment de lluir-vos. I veniu aquí també els grallers de la gralla musical a venir per el vostre record. Som-hi! Vinga! A veure aquestes mans com acompanyen a la meva música! Thank you.
Thank you.